un nou vídeo de Mark05 YouTube. Què tal esteu? Jo estic molt bé aquí en un vídeo de Fortnite. L'altre dia us vaig fer un vídeo sobre l'actualització, doncs avui m'ha vingut de gust fer un vídeo. Per què no? Per què no? Sí, de Fortnite, clar. Com no? D'acord, el vídeo d'avui faré les meves 3 skins preferides que tinc. Hi ha skins que no tinc, que m'encantaria tenir, que potser ho preferiria, però són aquestes 3. Aquesta nova, que la vaig veure i em va encantar, el Caudillo Cárnico, que em va encantar, em va fer molta gràcia, em va encantar. I aquesta que va ser la primera skin del joc, i jo estava jugant en el Fortnite en aquell moment. Quan va sortir aquesta skin jo hi era jugant, el que passa és que no la vaig comprar perquè en aquell moment no m'interessava comprar skins. La primera que vaig comprar crec que va ser aquesta, i és bastant recent, crec. Però bueno, jo hi era des d'aquell moment, però ara que ha tornat a sortir, doncs he dit espera't ahí que te compro. D'acord, aquestes són les meves 3 skins preferides. I les motxilles precisament són les 3 de les skins. No ho he fet expressament, bueno, hi ha altres que m'agraden, que m'encanten. Potser el Draco o el Cami es podrien posar en el top 3, però és que aquestes 3 m'encanten també. I dona la casualitat que el conjunt amb les skins, bueno, segurament no em toqui la mateixa skin i la mateixa... l'eskin i la motxilla del mateix conjunt, però bueno. De Pico, per què no, el de la Cenicienta. I també m'he triat les meves 3 preferides. Jo us estic dient que són de les que tingui. Aquesta clarament la canviaria per l'oficial de l'Aràcnido, vale? Que m'encanta molt més, però no la tinc. I m'agrada, a veure, potser no estaria en top 3, però vaig dir, bueno, ja que també fa conjunt amb l'Aràcnido, d'acord? I aquesta és la meva paraula preferida, la meva estil preferida, així que m'he dit aquesta. M'encantaria tenir... Bueno, potser l'eskin estaria bé, l'eskin estaria bastant bé, però sobretot la guadanya. La guadanya... Ui, la guadanya. Quin perill. Bé, doncs això serà la d'això, vale? Perfecte. Vale. Potser canvio aquesta part. Bé, aquesta la canviaré per aquesta. No m'ha donat temps, però a veure, carregui. Espereu un moment, queda clar. Ja estic aquí, perdó. D'acord. A veure, ja estem aquí. Perfecte. A mi les meves skins preferides no són les del pas de batalla. A veure, m'encanten les del pas de batalla, però vull dir... Bueno, com heu vist, no hi ha cap skin ni Parabela ni Pico que estigui utilitzant que estigués en el pas de batalla, a excepció del Pico, no, i les teles que no es fan. Segurament si es poguessin comprar estarien xipes, perquè és a dir, les que es compren són les més totxes. Bueno, no té per què, però les que a mi m'agraden més, és a dir, m'encanta per exemple el Ragnarok, però prefereixo el Carnidor, per exemple, que és el que estic portant ara. O m'encanta la Caporicita sí que també m'encanta bastant, però potser seria top 4, la quarta millor. Merda, és que aquí tots són només. Perfecte. Començo la partida, que dura 2 segons. Bueno, llavors això és el que us deia, d'acord? Aquestes skins m'agraden bastant. Canviaré aquesta, sí. No, aquesta no, aquesta no. Aquesta la canvio per aquesta.
que per després fer el saludo final. A veure, vaig a mirar l'hora. Són i mitja, les 8:30. Doncs a les 9 en punt acabaré el vídeo. Si no, mai acabo el vídeo. És un fet. És un fet que jo mai acabo els vídeos perquè se'm passa l'hora, és a dir, el temps volant i tal. Així m'asseguro que el vídeo no durarà 45 minuts. Durarà, pues, mitja horeta. M'encantaria poder fer directos, sí, està aquí bé, la veritat. Però no sé com es fa encara. Bueno, sé que hi ha el botó d'empezar directo i tal, però em va dir que necessitava una càmera. I crec que jo era per fer directos amb la càmera. Jo vull fer directos en plan capturar pantalla d'entre. Va. Realment, de moment, no. De moment, perquè, a veure. No sé si després, si graves un directo es pot recuperar, crec que sí. Si el graves per YouTube, crec que sí. Sí, com si... Vinga, salto ja. No m'enrotllo més. Vinga, em concentro. Salto al mateix lloc. Tot normal. Perfecte. Si no m'agrada, vaig a casa de l'esquerra feta de ferro. Va quedar al fons, potser. Sí, potser vaig a quedar al fons. O algun d'aquests ullitos, potser. Perfecte. Vale. De moment em portaré aquesta perquè, és a dir, no soc tan pro com per utilitzar-la i no vull fer aquí el ridícul davant de tots. Tio, en sèrio no tinc cap fusil? Això sí que és ridícul. Em veuen? No, oi? Va, això està bé. D'acord. No, tio. Arma. Oh, no sé què fer. Bons, eh? Per cert, sabíeu que els zombies poden ballar també?
Ui, he sentit bales i això no m'agrada, Ara! Per què prenda? Vale, un subfusil, això m'agrada, m'encanta, això aquí. A veure si us puc ensenyar. Que totalment. Passa't això fora. Perfecte. D'acord, això així, vale. Vale. A veure. Un moment, que no vull morir ja. Ja 3 segons després de... A veure. Ja estan pagant fortuna, Tío, en serio. Me cago en todo. No, tío. Qué rabia. Bueno. Tornaré a intentar-ho, perquè aquesta partida ha estat bé, Nada desagradable, la veritat. Una kill, nada mal. Tío, és que m'han vingut un parià, és a dir... Bueno, no, realment m'he apropat jo, m'he apropat a un. Però, vull dir, ha començat allà a trolejar-me, bueno. Jo tampoc he jugat de la meva millor forma. Però, he fet el que he pogut. No, serà clarito. Esto admetre-ho. Però mai ho seré. Bueno, qui sap, potser el futur soc un pro en les màquines. Encara que seria raro. Mira, ya hay una Scar silenciada. Es una Scar no es silenciada. Tío, veieu això? No sé com es diu, però és... té un nom. Ostres, solo agachado es Scar. No pensa... Salto al principi. Llavors, allò que us deia, que tu apuntes a un lloc i potser li dona més cap al costat. Llavors, clar, això fa que tu potser estàs apuntant al cap i... que me'n muevo. I estàs apuntant al cap i li dona... no li dona directament. O li dona el cos. Això no sé com es diu. El nom, això sí. Tío, si yo he caído antes, esto es injusto. Es injusto. ¡Viva la injusticia! Vale, segurament ell està aquí a la propieció. Però... no, tio. És molt complicat. Però això crec que és algo que està malament fet d'aquest joc. Que si tu caus abans, tu piques la E i pilles les bales. I ell, si cau
mig segon després. És a dir, el primer que pilles les bales. Hauria de ser primer l'arma. Perquè si tu caus abans, hauries de ser tu que t'emportes l'arma. I no. Tu t'emportes les bales. Això ja no és la primera vegada que em passa. I... fastidia. Perquè perds una partida per això. Bueno. Lo sento si no estic durant molt, és que jo soc... No, a veure. Intento guanyar, però... Ja he vist que aquell venia sobre el meu predit. Però jo abans l'arma, no? No em siguis rata. Vale, perfecte. Hola, coi. Com és que aquest... Ah! Vale, vaig... Va, fa temps que no vaig a Oasis. Aniré a Oasis, després passaré per la grieta, mataré alguns zombis. Potser no, potser per si ràpid, és que... Bueno, no, estava picant la E. Vale, no, llavors aniré a la Tifa. Estava picant la E en lloc de la doble baixa. Això és algú que us vaig dir? Ja que estava bastant. Oh, no, vaig aquí a Roca, que acostuma a tenir cofre. Acostuma a tenir-ne un. Abans m'he trobat. Al matí crec que ha sigut, o no. No, al matí no. Al matí no he trobat. Però recent arribat del col·le m'he trobat dos cofres abans. Pam! Vale, no m'agrada massa aquest loot, perquè us aniré a mentir. Vinga, ràpidament. Opa! Crec que jo soc bastant bo, amb revolvers i pistoles pesades i tal. Coses així. Vale. Subfusils, m'encanten els subfusils. Deixaré aquí un espaiet per si em trobo un fusil normal. Vale, m'aparto. Oh, no, provaré de matar-ne algun. Vale, bé, així m'agrada. Ja amb això ja em dono per tu. D'acord, aquí ja m'he tranquil·litzat. Pam! No crec que molta gent hagi vingut, no, perquè estava bastant bé. Vale, això és el que volíem. Passaré per aquí per si pillar madera. Bé. Hola, que guai, és tot al revés. Vols Halloween? Oh, aquí hi ha bon loot. A veure, ara em pillo el sorbet aquell. Doble sorbet, vale. Crec que m'ho guardaré. Tio, ara els nots fan por, em treu que no, mireu. Mireu-lo. Joder. Y aquí una lápida. ¡Ojo! Estoy maldiciendo un oso. No. Realmente... Això fa de cague. Estaven maleint un os? Vale. Estava a punt de dir, no m'agrada el meu fusil. I mira, just me'n trobo un. Joder, la veritat que foten por, aquests ulls.
No vull trobar-me cap com aquest a la nit. Però aquest joc en teoria és per tots els públicos, o quasi tots, no? Jo això ho trobo massa creepy. D'acord, hi ha un cofre, el sento. Al màxim són dos, vale. Jo sento un cofre. Ah, perfecte. Ara hem passat ja directament d'això que és de nots que semblen fantasma directament fantasmes. Ai, cofres fantasma. Ah, vale, potser està aquí baix. Ah, és veritat, no me'n recordava d'aquest lloc. No, prefereixo clarament d'això. Però fan realment por, aquests espantanyots. ¡Qué majo! ¡Unas horas! ¡Vamos! A veure... Aquí hi ha baletes que m'interessen. I res més. Per cert, Janfon, si estàs veient aquest vídeo te'l dedico. No em preocupes. Lo canviaré per la pesada. Encara que m'agrada. No tant com un lanzacohetes. Hombre, un lanzacohetes. No m'han acostumat a trobar, no sé per què. I encara menys en el d'això de Halloween. Com que Halloween fa que em sortin menys. Si ja de per si me'n surten pocs, vale. En aquest no dispararé massa perquè vull que em donin bales de coet. Tu dona'm coets, va. No. Vale, m'han donat coets. Soc jo, li he donat totes les bales que m'havia fet mal. Ah, no, sí. D'acord. Més bales. Vale. Això ho canvio per això. Vale, ferro, m'agrada. Vale, jo volia aconseguir coets, n'he aconseguit 4. 4. És veritat, no me'n recordava que en aquest modo si començo a construir. A veure, puc després activar la paravela. M'encanta això de poder-la activar. La veritat, està xulíssim.
M'encanta fer. Crec que no es podria descriure millor. D'acord, ja començaria a deixar-ho anar, que també m'interessa. Si m'ataquen, d'això, poder-me cobrir. Per cert, crec que està buguejat el dels noms perquè diu: usa espacio para lanzarte en el para despegar a la gelida. Quan realment, veus? A la gelida, quan realment aquest és el... Vaya headshot. Merda. Merda, però què vol fer? What? Bueno. Tio. M'ha quedat liat. Bueno, aquesta partida és bàsicament, ha sigut bàsicament matar zombis. Està molt xulo els zombis. Bueno, espero que us hagi agradat aquest vídeo i ens veiem en un altre vídeo. Adeu!